No és músic, però gairebé. Es diu Gerard Tarragó, és de Lleida i viu a Barcelona. Molt bé, i? La particularitat d'en Gaucho, que és com el coneixen els seus amics, és que té un molt bon instrument. És macho com jo. La seva closca. Aquí està la trampa. És capaç de fer música picant-se al cap. Preneu nota, és un geni. Podries detallar una mica la tècnica que utilitzes? Al final és una qüestió de que cada zona del cap té una nota diferent. En funció d'on et piquis del cap, doncs et surt una nota o et surt una altra nota. Ding-dong, ding-dong. Has provat de picar-te alguna altra part del cos, a veure si sona? No hi ha gaire a descobrir. No he tingut cap resultat. Tanquem totes les portes i finestres de la casa. Necessitem silenci absolut. T'has preparat, Gerard? Sí, quan vulguis. Vinga. Amb tots vostès, bon dia, dels pets. Johnny, la gente es como loca. La Macarena. Este tío ha perdido el cate. El Gerard és llicenciat en matemàtiques, té un màster en enginyeria matemàtica i, el millor de tot, treballa de matemàtic. Son exactamente ni más ni menos 307. Hem decidit portar a casa en Gerard a un guitarrista professional. 1, 2, 3 i... Impresionante documento. Déstame agua antisistema. Bé, Gerard, abans de marxar, et podria picar el cap, jo? Cap problema. És una sensació curiosa. Moltes gràcies, eh? A vosaltres. Que vagi bé. Vinga. Este señor es extraterrestre. Es el mejor artista del mundo para mí. Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.